Ben trobats a Sintonitza Europa. Jo miro sempre de parlar de temes europeus i difícilment de temes personals, però el que avui els compartiré ha estat un calvari, per mi i per altres passatgers del vol a Brussel·les. Em vaig vacunar, com qualsevol altre, així que van obrir la franja de la meva edat i vaig obtenir el meu certificat de vacunació. Polítics i premsa asseguraven que aquest certificat de vacunació servia per tota Europa. El QR d'aquest certificat era el que m'obria la porta per viatjar a la Unió Europea, o almenys és el que constava escrit en anglès, en espanyol i en català. Així que jo anava tan feliç amb el meu certificat còmic de vacunació fent cua a l'embarcament de l'avió. La primera sorpresa és de que no em deixen entrar a l'avió sense el QR Covid de la companyia. Jo crec que el senyor de l'embarcament estava confós. O no? I això ho dic perquè molt gentilment la companyia ens oferia a través de la seva web serveis de PCR urgents allà mateix. Érem tants amb el mateix problema que al final, veient que no sortiria l'avió, ens fan passar a tots, cap dins. Arribats a Brussel·les, al bell mig del trajecte cap a la sortida, un control d'amables policies belgues em diuen que el certificat europeu, en el meu cas del CatSalut, que no val, que he de tramitar el seu, el belga. Lògicament, el certificat belga és en tots els idiomes oficials de Bèlgica i en anglès. Tramito el certificat belga per internet. A cap d'un temps em demanen tota mena de dades personals i mèdiques, però en cap moment comproven que jo estigués vacunat. I em donen, al final, el QR belga. I així arribo amb hores de retard a les reunions que tenia previstes. Arribat el temps de tornar, afortunadament, amb prou antelació, vaig intentar fer el check-in. Més de 2 hores intentant fer el check-in i era impossible. La web no m'admetia acabar de fer el procés. Per tornar a Barcelona calia un QR espanyol i tampoc m'admetia el que jo portava. Doncs resulta que Espanya no reconeix els QR que ella mateixa emiteix. A més, estava en un bucle. El QR espanyol, entre les dades personals i de salut, em demanava el seient que ocuparia, però no podia tramitar el check-in i no tenia, doncs, seient assignat. Així que, al final, m'ho vaig haver d'inventar. Tampoc em van demanar cap dada de vacunació. Però això no va solucionar el problema. Ara que tenia el QR espanyol, emplenat amb dades que jo ni tan sols podia pensar que es necessitessin, perquè no venien al cas, no podia fer el check-in. No podia fer-lo perquè havia de mostrar físicament el meu QR perquè em donessin el resguard d'embarcament. Així que, amb més de 3 hores d'antelació, vaig haver d'anar a l'aeroport i després d'una hora de cua i ensenyar el QR a la senyoreta de facturació, vaig obtenir el bitllet d'embarcament. Bitllet que, per cert, ara diu que cal estar a la porta d'embarque 2 hores abans. No hi va haver porta d'embarcament fins a 20 minuts abans de la sortida. I per això, imaginin-se vostès la quantitat de zombis sense destinació que hi ha passejant en aquest aeroport. Arribats a l'aeroport de Barcelona, i abans de sortir, nou control de QR.
Vaig dir a la senyora que forçosament m'ho havien demanat per donar-me la targeta d'embarcament i que tenia el QR de quan em van punxar, el belga i l'espanyol. Va dir que això era AENA i que volia l'espanyol. I al final vaig tornar a casa. Pel que es veu, és més important recollir dades tantes com sigui possible dels ciutadans que una altra cosa. I és que encara que sigui per Europa, és lleig. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.